Grama TV. El juvenil ha perdut el derbi davant el Badalona per la mínima 1-2 després d'avançar-se en els primers minuts de partit i fer un bon partit davant un gran rival. Una llàstima aquests 3 punts que s'escapen, ja que el conjunt colomenc porta fent una gran temporada i avui ha fet mèrits per aconseguir més. Amb aquesta falta començava el partit i amb 3 minuts de joc només, la Fundació va aconseguir el primer per mitjà d'un gran remat de cap de Miqui González a centrada de Mario. El Badalona intentava entrar en el partit, però la defensa local va estar molt contundent a l'inici del maig. Atenció a aquesta jugada, la que els homes de Manu Peláez van tenir diverses oportunitats de marcar. Acaba amb un xut ajustat al pal. Els grocs ho intentaven des de fora. I al capità, que li falta molt poquet per arribar a aquesta pilota. Jugada polèmica amb caiguda al voltant de l'àrea. L'àrbitre no veu res punible. La Fundació seguia sovintejant la meta rival. Xut que atura la barrera i quan la grama es mostrava més solvent va arribar aquesta errada en la sortida del porter i el Badalona va aprofitar per empatar tocada al descans, cop dur que va deixar molt tocat els colomencs. La segona va començar un avís dels badalonins des del córner, seguien els apropaments dels grocs i és que en aquest tram del partit van ser lleugerament superiors. La Fundació va tornar a agafar el pols i va aconseguir ficar la por al cos dels rivals, moltes entrades perilloses dels blaus. El Badalona seguia creant perill de córner i així va arribar el gol. Després d'un parell de rebots va aconseguir fer l'1-2 que seria definitiu. La grama ho va seguir intentant a la desesperada i va aconseguir arribar fins i tot l'última del partit amb un xut creuat, claríssima oportunitat que no troba porteria. Finalment, la Fundació, que no pot tancar l'any amb un resultat positiu.